I jo no nego que és un perfil que s'adequa amb aquests dos conceptes que ara deia, no? De sumar el que és Junts per Catalunya i el de donar resposta a aquest dia a dia i a aquesta agenda modernitzadora i aquest no renunciar a res. Per tant, per, diguéssim, compromís amb el país i amb el que pugui representar una manera determinada de pensar el país, doncs el meu i altres noms estem a disposició del que pugui resultar de l'ordenació d'aquest espai de Junts per Catalunya amb el lideratge del president Puigdemont. Tramvia funciona molt correctament i és un mode de transport molt valorat pels seus usuaris. Tenim un projecte de perllongament, però també d'unió pel centre, De fet, l'estudi informatiu està aprovat i estem treballant amb el projecte i, per tant, l'aposta del Departament de Territori és, efectivament, unir els dos sistemes tramviaris del Besòs i del Llobregat per la Diagonal, doncs per les ciutats mitjanes i grans que tinguin centres històrics que vulguin doncs, quedar preservats d'una circulació, d'una mobilitat carbonitzada. Per tant, l'ampliació plantejada en segons quins termes doncs serà molt difícil. Però en el moment en què hi hagi un projecte sobre la taula, que AENA ens presenti un projecte que haurà de passar també per tota l'avaluació urbanística, doncs també podrem fer l'avaluació ambiental i veure si és possible. Vostè deia, estem arribant al límit de la saturació. Bé, hi ha marge.